Hola, sóc la Laia Vega i avui us vinc a presentar aquest llibre. Es diu She Drives Me Crazy per la Kelly Kinney, qui és una escritora estadounidense. Aquest és el seu segon llibre, el seu primer llibre va sortir fa un par d'anys. És una novel·la romàntica que passa en un institut estadounidense qualsevol. Tots els llibres de la Kelly, així com a curiositat, tenen la característica de que compten amb representació de la comunitat LGTB, específicament representació lesbiana i sàfica. De què tracta el llibre exactament? Doncs, el llibre tracta sobre dues noies que no es cauen precisament bé, més ben dit, són rivals. Però per uns motius que no els explicaré perquè els podeu llegir el llibre, són obligades a compartir cotxe durant un par de setmanes per anar a l'institut. Aquest fet fa que la seva relació canvi bastant durant les setmanes que comparteixen cotxe. Encara que al principi un no sap ben bé si la relació millorarà, empitjorarà o es quedarà neutral. A mi m'agraden molt les novel·les de romans, així que si a tu també t'agraden, aquest llibre n'és un clar exemple. Sobretot si t'agraden les novel·les de romans que contenen la tropa de passar a ser enemics a ser amants, que és precisament la història que conté aquest llibre. També te'l recomano molt si t'agraden, com dir-ho, quan hi ha molt desenvolupament de personatges, és a dir, tu coneixes els personatges al principi del llibre i quan l'acabes han canviat un muntó, quasi no es reconeixen. Desenvolupament de personatges, com ha de ser. I després també si t'agrada tot això de la vida estudiantil americana, amb els esports, perquè les dues protagonistes juguen dos esports. Llavors també la seva vida està molt centrada en això, moltes escenes passen als instituts, etcètera, etcètera. O sigui, si t'agrada aquest tipus de llibre, també te'l recomano molt. A mi aquest llibre m'ha agradat molt i espero que a tu també t'agradi molt.